Bueno, a partir de la nostra investigació, el que hem vist és que l'acció no violenta, la resistència civil no violenta a Ucraïna, sobretot s'ha desenvolupat a nivell local. No? L'acció s'ha donat en diferents municipis, en diferents pobles, i en aquest procés el que hem vist, aquestes estructures de poder local, no? Hem vist que les autoritats locals han tingut un rol molt important. Han estat, diguéssim, actors que han facilitat, diguéssim, han coordinat en algunes ocasions l'acció no violenta, les protestes, les accions de no cooperació, i hem vist com el poder local ha participat en aquest procés. Però a més, el que hem vist és que les ONGs locals i els activistes també han guanyat credibilitat. Credibilitat en donar resposta a les necessitats bàsiques de la població, com la protecció, com ajuda humanitària, medicines, i això ha augmentat, diguéssim, la seva legitimitat davant de les autoritats locals. Ara s'està creant a nivell local moltes més interaccions, molta més cooperació entre els actors locals, incloent les autoritats locals. I això, per mi, hi ha un element fonamental en aquesta qüestió, i és que això reforça la governança local. En un moment clau, i és que des de 2014, Ucraïna va iniciar un procés de descentralització política. Llavors, aquesta governança local permet reforçar els processos democràtics que es van iniciar a partir de 2014.